Sí. Bé, per veure, només pel ple 2023/9, que és el nostre pas. En aquest ple, la senyora Mercè Carbó ens ha demanat que, com que estava fora, si es podia connectar telemàticament, em dic que sí, independentment de la normativa. Hi ha una normativa que diu que sí, pot connectar sempre quan estigui dintre de l'estat espanyol. No sabem si és cal o no, el passem una miqueta. Sí, no està. No tinguem en compte. La normativa ho diu, però abans amb la secretària occidental que era igual, que encara que estigués tampoc passava res. Sí que d'entrar als plens cada que els faríem presencials o era el més possible, però que si hi havia alguna situació excepcional d'alguna persona que no podia assistir per algun tema justificat, com va passar les vacances, que no hi havia cap tipus de problema poder fer, però que no és la voluntat del govern de fer-ho telemàtic o que molta gent estigui en plan telemàtic si no fer-ho és impossible. Dit això, abans de dir sincera que avui és un ple intens, sobretot de llegir molta cosa, que la documentació la teníeu tots, si volíeu que es llegís tot fil per randa o i en el tema i alguns apunts teníeu prou. Això sí que hi ha alguna modificació que s'ha de puntualitzar i s'ha de fer i aquest sí que es té d'explicar. Entenem una mica la voluntat de la seva proposta, però el fet que el ple sigui justament públic, com a mínim una mica de resum sí que entenem que l'hauria de fer, encara que no pugui llegir tota la part dispositiva, però com a mínim una mica de resum sí, perquè si la gent que ens escolta o a futur pot veure el ple, que sàpiga també una mica de què estem parlant i què votem i per què. Sí, que també això una mica de resum com a mínim sí. Sí, tot això és públic, o sigui, tot això que és públic fil per randa tots els decrets i els punts del ple, o sigui, això quedarà publicat en un parell de dies, no? Ho enviarem a l'envot i parlarem, suposo que la setmana que ve estarà tot publicat i nosaltres a Transparència també publiquem els anuncis de l'estranger. Era per fer una mica més, que no hi ha cap problema, podem llegir-ho tot textualment, però també queda publicat i queda publicat al blog i queda publicat a la Transparència. Sí, la publicació sí, això ho entenem, igual que també quedarà reflectit a la pàgina web de l'Ajuntament els plens com s'anaven penjant fins a dia d'avui. Entenem que això també continuarà igual, però reitero el mateix, no? És a dir, una mica com a mínim perquè la gent no hagi d'anar a buscar tant la informació, que sàpiguen a títol informatiu què és el que estem votant, no? Molt bé. Doncs la secretària, vols llegir-ho tu? Sí. Fer una miqueta de resum, ja s'entengui. Sí, per una mica de resum, no ho llegiré tot fil per randa, perquè els acords entenc sí que voleu que es... Exacte, sí, és que és el que li toca a la secretària i els acords. Doncs comencem. Un primer, constitució, composició, integració i funcionament de la Comissió Especial de Comptes. A veure, un cop constituït l'Ajuntament de Puigcerdà, és necessari determinar la constitució, composició, integració i funcionament de la Comissió Especial de Comptes, ja que es tracta d'un òrgan d'existència obligatòria en tots els municipis. Llavors, els acords seran, primer, constituir la Comissió Especial de Comptes, que estarà formada i integrada pels membres que es detallen. President titular, Josep García Borràs, corregidor en qui el digui, suplent. Perdona, una modificació, Jordi. I què dic? Jordi. Diu Jordi, soc jo que... Francesc. Ja sé. Sí, ara em toca a mi, l'altre dia us va tocar. Suplent Francesc Armengol Morales. Vocals. Un membre representant del grup polític municipal Junts per Puigcerdà. Titular, Pol Reballat Vergés. Suplents, Jordi Palomino Abril, Maria del Mar Quera Burparull. Dos membres representants del grup polític Futur per Puigcerdà, Francesc Armengol Morales i Roser Respecte Pasqual. Els suplents, Nerea Espada Badia i suplent Celso Llombard Pedrós. Tres representants del grup polític municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Titular, Mercè Carbó Giral.
Àngel Llobell Martorell i Cristina de l'Orfeu Castelló. Suplent, Joan Manel Serra Arenas i Núria Laura Muñoz Ginesta. Els suplents actuaran de forma indistinta en absència de qualsevol titular sense establir-ne l'ordre. Seran els propis membres de cada grup qui s'organitzaran per assistir a la sessió convocada. Membres sense dret a vot, el secretari, interventor, tresorer de la corporació o persona qui delegui de les funcions i podran assistir a assessors tècnics si és necessari. Segon, establir el funcionament de la Comissió Especial de Comptes a qui li correspon l'examen, estudi i informe dels comptes anuals de la corporació. Així mateix, podrà actuar com a comissió informativa permanent per als assumptes relatius a l'economia i hisenda de l'entitat. Comunicar aquest acord als grups municipals del Departament de Secretaria, Intervenció i Tresoreria pel seu coneixement. Publicar en el tauler d'anuncis de la seu electrònica de la corporació en el butlletí oficial de la província de Girona. Aquest és el punt primer. Vots a favor? 12, unanimitat. Que no sé, No passa res. No passa res. trobar per unanimitat. Sí, ajudeu-me perquè potser no els veia tots. Segon punt. Constitució, composició, integració i funcionament del ple. Un cop constituït l'Ajuntament de Puigcerdà, és necessari fixar la periodicitat de les sessions ordinàries del ple de la corporació, ja que es tracta d'un òrgan d'existència obligatòria en tots els municipis. La normativa estableix que el ple celebrarà sessió ordinària com a mínim cada mes en els ajuntaments de municipis de més de 20.000 habitants i en les diputacions provincials. Cada 2 mesos en els ajuntaments de municipis de cada població entre 5.001 i 20.000 habitants. Els acords. Establir el funcionament del ple en els següents criteris. Les sessions ordinàries del ple es celebraran el tercer dimarts de cada mes parell, a les 20:30 hores a la casa consistorial. En el cas que s'hagi de celebrar la sessió i sigui un dia festiu, aquesta tindrà lloc el següent dimarts hàbil a la mateixa hora. L'alcalde, prèvia consulta als portaveus dels grups municipals, pot, en mesos concrets, modificar la data preestablerta, quan ho aconsellin raons objectives, com per exemple la necessitat de tramitació dels expedients que s'hagin de sotmetre al ple o altres circumstàncies. Així mateix, l'alcalde, prèvia consulta als portaveus dels grups municipals, pot posposar o deixar de convocar la sessió del ple quan no hi hagi assumptes susceptibles de ser inclosos en l'ordre del dia o aquests assumptes siguin d'escassa entitat o ajornats. Segon, notificar aquest acord a tots els membres de la corporació i difondre el contingut de l'acord de conformitat amb el principi de transparència, mitjançant la publicació automatitzada i permanent a la seu electrònica al portal de transparència. Tercer, publicar en el butlletí oficial de la província. Vots a favor? Unanimitat. O bé, aquí, si alguna cosa, no és una... Sí, no, només... Però abans no feia punt, no és una paraula i una hora. Sí, Altres coses. volíem només comentar que teníem anotat una cosa que ja hem comentat abans, és a dir, el fet que votem a favor és perquè el fet que el publiquem i que quedi penjat en el canal de YouTube de l'Ajuntament perquè la gent i la ciutadania tingui accés als plens també, doncs era una cosa que condicionava una mica aquest vot, però com que ja ho hem dit abans que sí que ho penjarem, doncs llavors estem per això donant. Gràcies. Moltes gràcies. Punt tercer. Constitució, composició, integració i funcionament de la Junta de Govern local. Un cop constituït l'Ajuntament de Puigcerdà, és necessari determinar la constitució, composició, integració i funcionament de la Junta de Govern local, ja que és un òrgan d'existència obligatòria al ser capital de comarca amb una població de més de 5.000 habitants. Els acords. Primer, constituir la Junta de Govern local, que estarà formada per l'alcalde, que n'és el president, i pels 4 tinents d'alcalde, d'acord amb el decret d'alcaldia 2023-1003, de data 23 de juny del 23. També podran assistir com a convidats a les sessions de la Junta de Govern local aquells regidors que
siguin convocats per l'alcalde. Segon, establir el funcionament i la periodicitat de la Junta de Govern local, a la qual li correspon l'assistència a l'alcalde a l'exercici de les seves atribucions i les atribucions que l'alcalde o un altre òrgan municipal li delegui o atribueixin les lleis. Les sessions ordinàries de la Junta de Govern local es celebraran amb caràcter setmanal, preferentment tots els dimarts a les 19 hores en primera convocatòria i a les 19:15 en segona convocatòria a la Casa Consistorial. Correspon al president de la Junta de Govern local, si s'escau, canviar la data i hora de la celebració de la Junta de Govern local setmanal, així com la convocatòria de totes les altres sessions de la Junta de Govern local que es celebrin. Tercer, notificar aquest acord als membres de la Junta de Govern local i difondre el contingut d'aquest acord de conformitat amb el principi de transparència, mitjançant la publicació actualitzada i permanent a la seu electrònica al portal de transparència. Publicar al butlletí oficial de la província. Vots a favor, vots en contra. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. 5. Sí, abstencions, sí. Seu funcionament, nosaltres aquí no. Quart. Constitució, composició i integració de les comissions informatives permanents. Un cop constituït és necessari que per determinar la constitució, la composició, integració i funcionament de les comissions informatives permanents, ja que es tracta d'òrgans d'existència preceptiva en els ajuntaments de municipis de més de 5.000 habitants. I llavors continuo molt més avall. Les comissions informatives permanents tenen per objecte l'estudi, informe i consulta dels assumptes que hagin de ser sotmesos a la decisió del ple, així com el seguiment de la gestió de l'alcalde, la Junta de Govern local i els regidors que ostenten les delegacions, sense perjudici que de les competències de control que corresponguin al ple. D'altra banda, tots els grups polítics integrants de la corporació tindran dret a participar en aquests òrgans mitjançant la presència dels regidors que formin part dels mateixos en la proporció del número de regidors que tinguin en el. Acords. Primer, crear les següents comissions informatives permanents. Comissió informativa de desenvolupament urbà, habitatge i espai públic. Segon, comissió informativa d'administració, hisenda i recursos humans. Comissió informativa de promoció econòmica. En aquest punt, dins dels àmbits, cal fer una correcció. S'havia posat, us llegeixo tots els àmbits i així no hi haurà dubte. Àmbits de promoció econòmica, cultura, festes, comunicació, comerç, turisme, esport, ocupació, mobilitat, seguretat, aparcaments i zona blava, agricultura i ramaderia. S'ha parlat amb l'alcalde i es deixa dins d'aquesta comissió festes, però en canvi comunicació es canvia a la següent comissió, que serà la Comissió de Ciutadania, Benestar i Àmbit Social. Quarta comissió, Comissió Informativa de Ciutadania, Benestar i Àmbit Social. Cinquena comissió, Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions. Segon, nomenar els membres que corresponen a les comissions informatives. Són comissions informatives permanents les que constitueixin, amb caràcter general, distribuint entre elles les matèries que s'han de sotmetre al ple. Els suplents actuaran de forma indistinta, en absència de qualsevol titular, sense establir-ne l'ordre. Seran els propis membres de cada grup qui s'organitzaran per assistir a la sessió convocada. Primera comissió informativa de desenvolupament urbà, habitatge i espai públic. President, Sanso Llombard Pedrós. Suplent, Jordi Gassió Borràs o persona en qui delegui. Vocals, en representació del grup municipal de Junts per Puigcerdà. Titulars, Jordi Palomino Abril i Pol Reballat Vergés. Suplents, Jordi Gassió Borràs i Maria del Mar Quera Bufaró. Vocals, en representació del grup municipal Futur per Puigcerdà. Titular, Nerea Espada Badia. Suplents, Francesc Armengol Morales i Roser Respecte Pasqual.
Vocals en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Titulars: Joan Manel Serra Arenas, Mercè Carbó Giral i Àngel Llovell Martorell. Suplents: Cristina Deulofeu Castelló, Núria Laura Muñoz Ginesta. En funció dels àmbits a tractar, també hi podran assistir altres regidors convidats per la presidència de la comissió. Comissió segona. Comissió informativa d'Administració, Hisenda i Recursos Humans. President. Titular: Jordi Gassió Borràs o persona en qui delegui. Suplent: Francesc Armengol Morales. Vocals en representació del grup municipal de Junts per Puigcerdà. Pol Reballat Vergés. Suplents: Jordi Palomino Abril i Maria del Mar Quera Bofarull. Vocals en representació del grup municipal de Futur per Puigcerdà. Titulars: Francesc Armengol Morales i Roser Respecte Pasqual. Suplents: Nerea Espada Badia i Celso Pedrós. Està al revés, perdoneu, ho canviarem, per Pedrós. Vocals en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Mercè Carbó Giral, Àngel Llovell Martorell, Cristina Deulofeu Castelló. Suplents: Joan Manel Serra Arenas i Núria Laura Muñoz Ginesta. En funció dels àmbits a tractar, també hi podran assistir altres regidors convidats per la presidència de la comissió. 3. Comissió informativa de promoció econòmica. President titular: Francesc Armengol Morales. Suplent: Jordi Gassió Borràs o persona en qui delegui. Vocals en representació del grup municipal de Junts per Puigcerdà. Titular: Jordi Palomino Abril. Maria del Mar Quera Bofarull i suplents: Jordi Gassió Borràs, Pol Reballat Vergés. Vocals en representació del grup municipal Futur de Puigcerdà. Titular: Nerea Espada Badia i suplents: Roser Respecte Pasqual i Celso Llombard Pedrós. Vocals en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Titulars: Cristina Deulofeu Castelló, Àngel Llovell Martorell, Núria Laura Muñoz Ginesta. Suplents: Joan Manel Serra i Mercè Carbó Giral. En funció dels àmbits a tractar, també hi podran assistir els regidors convidats per la presidència de la comissió. 4. Comissió informativa de Ciutadania, Benestar i Àmbit Social. President titular: Jordi Gassió Borràs o persona en qui delegui. Suplent: Francesc Armengol Morales. Vocals en representació del grup municipal de Junts per Puigcerdà. Titular: Maria del Mar Quera Bofarull. Suplents: Jordi Palomino Abril i Pol Reballat Vergés. Vocals en representació del grup municipal Futur per Puigcerdà. Titular: Francesc Armengol Morales, Roser Respecte Pasqual i suplents: Nerea Espada Badia i Celso Llombard Pedrós. Vocals en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya per municipal. Titulars: Joan Manel Serra Arenas, Àngel Llovell Martorell, Núria Laura Muñoz Ginesta. Suplent: Mercè Carbó Giral i Cristina Deulofeu. En funció dels àmbits a tractar, també hi podran assistir altres regidors convidats per la presidència de la comissió. 5. Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions. President titular: Jordi Gassió Borràs o persona en qui delegui. Suplent: Francesc Armengol Morales. Vocals en representació del municipal de Junts per Puigcerdà: Jordi Palomino Abril i suplents: Maria del Mar Quera Bofarull i Pol Reballat Vergés. Vocals en representació del grup municipal Futur per Puigcerdà. Titulars: Nerea Espada Badia, Celso Llombard Pedrós i suplents: Francesc Armengol Morales i Roser Respecte Pasqual. Vocals en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. Titulars: Mercè Carbó Giral, Cristina Deulofeu Castelló, Núria Laura Muñoz Ginesta. Suplents: Joan Manel Serra Arenas i Àngel Llovell Martorell. En funció dels àmbits a tractar, també podran assistir altres regidors convidats per la presidència de la comissió. Punt tercer. Les comissions informatives seran convocades per la persona que n'ostenti la presidència. De forma ordinària com a mínim, es convocaran les comissions informatives un cop cada semestre, amb les següents consideracions. La Comissió Informativa de Desenvolupament Urbà, Habitatge i Espai Públic
Es celebrarà de forma setmanal, tots els dimarts a les 11, sempre i quan hi hagi temes a tractar. La Comissió Informativa d'Administració, Hisenda i Recursos Humans, la Comissió Informativa de Promoció Econòmica i la Comissió Informativa de Ciutadania, Benestar i Àmbit Social es celebraran de forma ordinària els dimarts, corresponents a la setmana anterior a la celebració dels plens ordinaris i sempre i quan hi hagi temes a tractar. La Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions es celebrarà com a mínim de forma semestral sempre i quan existeixin queixes i reclamacions. Quart, aquí també hi ha una esmena. És més llarg, jo llegiré fins al punt que convé perquè hi ha un error. Quart, comunicar que aquest acord als grups polítics municipals. Cinquè, difondre el contingut d'aquest acord de conformitat amb el principi de transparència mitjançant la seva publicació a la seu electrònica de la corporació del portal de transparència. Publicar el present acord al butlletí oficial de la província de Girona. Vots a favor? Sí que comentar i el fet d'haver inclòs o generat aquesta comissió perquè era un tema que ens preocupava durant la legislatura passada, que hi havia molta gent, molts veïns que ens deien que les queixes que feien a través del portal no arribaven a bon port, és a dir, no tenien ni el rebut d'haver fet la queixa com a tal, però que tampoc se li contestava des de la corporació aquestes queixes i passaven mesos i mesos que no tenien resposta. Llavors, el fet que hagueu agafat aquest plec i l'hagueu convertit en una comissió per poder anar a fer el control, doncs la veritat que és important per nosaltres. Sí, m'ho sembla. Sí, l'haurem agafat. Ja li vaig dir el primer dia que hi era un tema que pensàvem incloure. També hem agafat el plec del seu grup de fer-ho com a mínim semestralment. Això és un plec que ens veu fer arribar i que sent que s'ha d'acceptar i per això ho hem inclòs, perquè si no m'agrada molt ritmes. Moltes gràcies. Vots a favor? Unanimitat. Les vaig provar per unanimitat. Seguim el segon grup. Punt cinquè. Constitució, composició, integració i funcionament de la Junta de Portaveus. Un cop constituït l'Ajuntament, es creu necessari crear òrgans complementaris. Per tot l'exposat i no havent-hi regulació d'aquesta tipologia, l'òrgan complementari i reglament d'organització i funcionament aprovat en aquest Ajuntament, es creu oportú determinar la constitució, composició i funcionament de l'òrgan complementari anomenat Junta de Portaveus, amb les limitacions generals establertes per als òrgans col·legiats, regulats per la Llei 7/1985, de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local i el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals. Acords. Primer, constituir la Junta de Portaveus, que estarà integrada per 3 membres, que han de respondre a la mateixa representativitat del ple. És a dir, un membre de cada grup municipal, que seran els següents. Junts per Puigcerdà. Titular, Jordi García Borràs i president. Suplents, Jordi Palomino Abril i Maria del Mar Quera Bufaró. Futur per Puigcerdà. Francesc Armengol Morales. Suplents, Nerea Espada Badia, Roser Respecte Pasqual. Esquerra Republicana Impulsem Puigcerdà. Sí, és així. Titular, Joan Manel Serra Arenas i suplents, Mercè Carbó Giralt i Àngel Llobé Martorell. Segon, establir la periodicitat de les sessions de la Junta de Portaveus Municipal amb caràcter bimensual i abans de cada ple ordinari. El primer dimecres del mes que celebri el ple ordinari, a les 19:30 hores en primera convocatòria i a les 19:45 en segona convocatòria a la Casa Consistorial. Correspon la presidència de la Junta de Portaveus a l'alcalde. Tercer, també es podrà convocar reunió extraordinària de la Junta de Portaveus a petició de l'alcalde i tanmateix quan ho sol·licitin els altres 2 grups municipals. Quart, entre la convocatòria i la celebració de la sessió hauran de transcórrer almenys 24 hores.
Cinquè, la Junta de Portaveus és un òrgan de caràcter consultiu i de col·laboració. En cap cas pot ostentar competències resolutòries ni rebre delegacions de cap òrgan municipal. Sisè, establir les funcions de la Junta de Portaveus, que entre altres són les següents: qüestions d'organització i funcionament dels plens i òrgans col·legiats. Voleu que llegeixi cada una? I propostes polítiques i de municipi. Setè, notificar el present acord dels grups polítics municipals i comunicar-lo al Departament de Secretaria, Intervenció i Tresoreria pel seu coneixement. I vuitè, publicar el present acord al tauler d'anuncis de la seu electrònica de la corporació al butlletí oficial de la corporació. Vots a favor? Aprovar per unanimitat els vostres. Sí, els amigos que... No. Punt sisè. Constitució, composició, integració i funcionament de la Comissió de Coordinació del Govern Municipal. Un cop constituït l'Ajuntament de Puigcerdà, es creu necessari crear òrgans complementaris. Es creu oportú determinar la constitució, composició, integració i funcionament de l'òrgan complementari de la Comissió de Coordinació. Acords. Primer, constituir la Comissió de Coordinació del Govern Municipal, que estarà formada i integrada pels membres següents. President: Jordi García Borràs. Vocals: Pol Reballat Vergés, Celso Llombart Pedrós i Roser Respecte Pasqual. Podran assistir la resta de membres del govern. Segon, establir la periodicitat de les sessions de la Comissió de Coordinació del Govern Municipal. La Comissió de Coordinació del Govern Municipal es reunirà amb caràcter setmanal, preferentment tots els dimarts, a les 19:30 en primera convocatòria i a les 19:45 en segona convocatòria. A la Casa Consistorial correspon al president de la corporació, al president de la Comissió de Coordinació del Govern Municipal, si s'escau, canviar la data de celebració de la Comissió de Coordinació Municipal setmanal dels dimarts, així com la convocatòria de totes les altres sessions de la Comissió de Coordinació del Govern Municipal que se celebren. Tercer, establir el funcionament de la Comissió de Coordinació del Govern Municipal, que tindrà, entre altres, aquí també diu moltes funcions, si voleu les dir totes. Quart, notificar el present acord als grups polítics municipals i comunicar-ho al Departament de Secretaria, Intervenció i Tresoreria pel seu coneixement. I publicar en el tauler d'anuncis de la seu electrònica i en el butlletí oficial de la corporació. Vots a favor? En contra? Abstenció? El cinquè? Sí. Seguim-nos. Aprovat. Aprovat. Punt 7. Nomenament de representants de l'Ajuntament en altres òrgans col·legiats. Aquest serà llarg, A veure, un cop constituït l'Ajuntament de Puigcerdà... Permet, senyora secretària, la idea era que expliquéssim una mica el que era fer-ho a títol i resum, una miqueta, doncs, la Junta de Portaveus, això sempre està, una mica, no feia falta llegir tots els membres de cada una de les corporacions i comissions i tal. Era una mica com un resum, el que jo pretenia, no era una O sigui, revisió la seva... Vols que faci els resumos d'això? Jo justament en aquest punt és el que es diu en tots els òrgans i qui serà el representant. Per exemple, Consell Escolar de l'Escola Fons I. Si no cal dir. Tots sou coneixedors. I s'acull d'això. Que ha publicat... Més aquí, si em permet, senyor alcalde, tenim el grup... Ens agradaria que ens expliquessin el punt número 21 del llistat, l'organisme del Consorci de Transfronterer, em sembla que és. Quines són les funcions que es donen a terme en aquest consorci?
Sí, llavors existeix aquest consorci transfronterer, ara estem de fer una renovació. Les funcions de tractament del consorci no els puc explicar en aquest moment si no serà, perquè encara estem acabant d'aterrar. I és un dels temes que tenim d'acabar de revisar. Justament encara hi ha d'haver la renovació de tot el consorci. En el moment han fet aquesta designació tal com estava estipulat i volem ara, quan hi hagi aquesta renovació del consorci, veure exactament què és el que es fa, quines funcions té i si seguim participant, no seguim participant o què hi tenim en aquest curs. I fins a dia d'avui, a títol de resum també, quines eren les funcions que es duien a terme. El tinc a dalt, però diria que és temes culturals i s'organitzava el transfronterer. Sí, només el festival... Sí, cultural, això sí, No. D'això cultural sí, sembla que només es feia el festival aquest, com que això era Puigcerdà i Llívia. Llavors, com que això ha quedat una miqueta entredit, per això li deia que ara que estem de revisar tot el tema aquest del consorci, veurem si és que mantenim, si continua existint, o si és una cosa que a nivell cultural està molt bé, però sempre que tots hi participem. Llavors, com que no hi ha hagut una participació molt clara per les dues bandes, hem de veure si això es continuarà aquest consorci o potser En tot cas, només era per això, no? Temes culturals i això. Sí, perfecte. Gràcies. M'ha enganxat, però pensava que això hi ha altres coses que podem fer entre les fronteres, però cada vegada que és el moment de la renovació, estudiar, comentar-lo amb l'oposició, posar-lo en ple, aprovar-lo, i si creiem que no té cap sentit de dir-lo, i quan hi ha una nova, i és. Gràcies. molt bé. Només aquest matí ens hem donat que ens faltava un punt i n'afegiríem un 28, Sí, que és l'Institut per al Desenvolupament de la Promoció del Pirineu i Aran, que necessita un representant. aquí hem proposat el senyor Sisplau. Aquest, com tots els altres, notificar tots els regidors i publicar. Vots a favor. En contra? Abstencions? Sí. i ho he aprovat per majoria absoluta. Si hi ha alguna altra... Sí, pot seguir. Règim de dedicacions i retribucions, assistències i indemnitzacions als membres de la corporació. A veure, com ho fem? Així veure. Entre els drets econòmics dels membres de les corporacions destaca el de percebre retribucions fixes en la seva quantia i periòdiques en la seva meritació, quan s'exerceixin el seu càrrec en règim de dedicació exclusiva o parcial. Els acords que s'adopten. Acordar el compliment dels límits del règim retributiu dels membres de les corporacions locals, disposat en la disposició addicional 27ª de la llei 30/2022 de la llei de pressupostos 2023. I llavors és designar els membres, si voleu. No cal. Si em permet, senyor alcalde, és una pregunta, a veure si ens podrien quina situació tècnica seguir, perquè en els membres que tenen dedicació parcial en aquest cas, l'increment respecte a l'anterior legislatura és sigut tan elevat. En principi, si no ho hem calculat malament, i evidentment si hi ha una error que ens ho disculpin i ho desmanem, però calculem que ha sigut sobre un 33% de l'increment dels membres que tenen la retribució parcial. Si es poden justificar quins són els criteris que han cregut. Sí, a veure, els criteris era pujar una miqueta, o sigui, a veure, aquest ajuntament, doncs sabem que és un dels que dins del marge que hi ha per haver-hi retribucions, i no estic parlant només de la dedicació, sinó a nivell de les assistències
que era un dels que es pagava menys. Per assistència i tal era molt baixa. Llavors, el seu grup està parlant de pujar una miqueta a mitjan alto. Llavors sí que hem vist que hi ha una que no arriba al 30%, ni molt menys, però sí que hem anat reduint a l'alça. Hi ha una miqueta més les resistències de tant a plens com a comissions que poden haver. A nivell de les dedicacions sí que hi ha hagut un 30% d'augment, perquè és que les dedicacions que faran que regidors seran dedicacions a terra siguin parcials, que no seran una dedicació esportiva, perquè hi haurà una dedicació molt important de presència d'aquest ajuntament. Hi ha hagut, encara que sigui parcialment, regidors que deixen la seva feina estable actual. Llavors, això es queda, si algú deixa la seva feina i es dedica exclusivament, el que no pot sortir és marmat econòmica. Llavors, hi ha hagut aquest augment del que hi havia en l'anterioritat del 10%. Ha estat molt per sort encara del que es podria renomenar per un ajuntament de seguiment i no. En aquest sentit, si em permet, senyor alcalde, el nostre sentit del vot en aquest cas serà abstenció perquè creiem que, evidentment, entenem que l'increment de la vida tot havia de pujar, però així com les comissions i els òrgans petits, per dir-ho així, doncs l'increment ha sigut entre un 5 i un 10%, que això ho veiem que és raonable. El fet que aquí hi hagués un increment tan alt ens ha sobtat una mica. No votarem en contra per no haver-ho votat o haver-ho incrementat tot un 30%, tampoc votarem a favor pel fet que hi ha una gran part que ha pujat de manera com a mínim coherent. Per això ens abstindrem nosaltres. Moltes gràcies. Considerem que la manera coherent potser que la dedicació es pagava molt baix en anteriors governs, però accepto el seu suggeriment i moltes gràcies. Vots a favor? En contra? Abstencions? Sí. Bé, la resolució absoluta. I passem a la segona part del ple de l'activitat del grup de comptes dels decrets. Els enumero, d'acord? Donar compte de la constitució dels grups polítics municipals i la designació dels seus integrants i portaveus. Donar compte de la creació de les regidories de l'Ajuntament de Puigcerdà. Donar compte de la delegació de competències de l'alcalde en favor dels regidors i regidores. Donar compte del nomenament de tinent d'alcalde i donar compte dels membres de la Junta de Govern local. Només m'agradaria només sempre agrair també el fet que recollissin la nostra queixa o sol·licitud respecte de la participació del grup a l'oposició en el que referia als actes que feia l'Ajuntament, que com a mínim el senyor Palomino va tenir la deferència de convidar-nos a l'acte que vam fer aquesta setmana passada a l'entrega del Premi del Roser de Puigcerdà, i que això també a nosaltres ens enorgulleix el fet que ens alegrem que ho hagin fet, perquè considerem, i sempre ho hem manifestat així, que durant els 4 anys anteriors també la senyora que era diputada d'una fe del munt de vegades que ens havíem discutit aquí al respecte d'això, que nosaltres també formem part de la casa consistorial i també representem a un nombre gran de ciutadans i ciutadanes de Puigcerdà, i creiem que en els actes que s'enviï la corporació nosaltres també hi hauríem d'estar representats, igual que faríem la representació de la gent que ens ha elegit. I torno a reiterar l'acció que va prendre el senyor Palomino de convidar-nos en aquest acte i crec que simplement volia donar o deixar constància d'això. Bé, molt sencera, sí, la voluntat d'aquest govern no és que sigui el regidor
convidi especialment, sigui de tots els actes que organitza a casa, els regidors a la corporació són tots 13, i que tots els regidors estan convidats. Això són instruccions que s'han donat a secretaria, de que sempre que es faci un acte que organitzi l'Ajuntament, es combina els 13 regidors del CAC. L'assistència ja que també, jo tenia entès que també es feia així en l'anterior govern, però si no es feia així, les ordres que hem donat a secretaria, de que al moment que faci una comunicació i implicació del regidor per un acte que realitza l'Ajuntament, són els fets negres. Moltes gràcies. A part d'això, sobre aquest punt vull simplement afegir que a part de moltes vegades són organismes externs a l'Ajuntament que organitzen actes i conviden a l'Ajuntament o a l'alcalde, evidentment, quan a l'alcalde o l'alcalde. Però si es convida a la corporació, aquestes invitacions mai ens arribaven a l'anterior. Ja no les que organitza el propi Ajuntament, sinó les que altres entitats organitzen, convidaven a la corporació i aquestes no les arribaven. L'ordre està donada en aquest sentit també, sí, una és organitza l'Ajuntament i l'altra que es convida a anar a la corporació. Si es convida a l'alcalde, hi ha l'alcalde, hi ha la persona que es dona que delegui l'alcalde. O si s'està convidant a la corporació també es farà extensiva aquest convit a tothom. I si algú ens equivoquem, ens ho dieu perquè ens podria passar, Moltes gràcies. Entenc que has volgut dir secretaria del gabinet d'alcaldia. Sí. Perquè hem de molt sí. Com a bé la formalització. Sí, la que hem d'intentar és aquesta. Molt bé. Doncs com que és un ple extraordinari que no hi ha els districtes com aquests que estan permesos, donem per acabar la sessió. Moltes gràcies per la vostra assistència i res, sí que hem de començar tots. Molt bé. Gràcies. Molt bé.